Suscriptors, no preneu drogues. Ei, molt bones a tots i benvinguts en un vídeo de l'Slim Rancher. Alguns l'haureu sentit a parlar, bueno, és un joc amb passe beta, alfa, no sé quin joc. I es tracta, doncs, de... crec que ets un granger de slimes. I crec que són aquelles coses rares d'allà. Bueno, doncs, aviam, comença... bueno, mira, acabo de complir un objectiu, moure'm. Què més? I majús... majúscules no m'ho fa, Vaques... vaques pirar com un ranchero? Ah, mira, per aquí. Tenim bastant agues, mira. Ale, ja tinc un slim d'aquests. Ui! Ja tinc un altre. I això què és? Bueno, doncs com explicava... farem una petita sèrie de vídeos, doncs això, vivint una vida de ranchero. Mira, ja hi ha un altre. Aquella cosa. Això que m'he enterat abans és per vendre. Vens això i tens els diners allà baix. I això són les faules rares i els slims, doncs els he de ficar aquí. I volen passar. Vale, pues som-hi. Intercambio fuera de línia, vaya por Dios. Oi! He tirat aquestes coses. Uau! Suscriptors, no preneu drogues. Bueno, com que no tinc més espai, doncs crec que tornaré altre cop al d'esto. Però, per trotar, com era? O sigui, eres Majus, però Majus no fa el trotar aquest. Doncs mira, em passaré la vida sense... Sí, mira, ja ho estic fent. Ja tenim més pasta. Què més? Ai, mira, si es queda un sobre l'altre. Fots d'aquí. No, no, no. Ja, mira.
anem a vendre més, ja tenim més pasta. Pasta, pasta. Vale, ja tenim 500 i pico de monedes. Això segurament ens deixarà fer... un corral. Ah, mira, costen 250. Vale, ja tenim un altre. Anem a part més... coses d'aquestes. Mira, ja hem tornat a sortir més. De roses ja en tinc. Anem a mirar, sé que hi ha més, eh? Hola. Mira, mira, aquí hi ha més d'estos. Hi ha un gas! Hola, hola, hola. Slime atigrado. Guai, un slime atigrado. Què més tenim per aquí? Pues mira, tenim més... Déu-n, més slime roses. Ah, un... una gallina. Tinc una gallina i una cobaia. Jo
suposo que per cada d'estos blocs d'aquí deu haver-hi un slime que els fa, així que han d'haver-hi 6, 7, 8, 9, 10, 11, uns 11... 11 slimes d'aquests raros. 11 només. Bueno, el joc està en beta, així que... algú hi ha. Bueno, jo no foto les gallines. Bueno, però les portaré a sobre. Perquè... això encara està fora de línia. Quina merda. Som-hi! Anem a agafar més coses. Tu. Què és això? Hola! Un altre slime! Un altre slime! Què és això? Tio! Slime, slime, slime! És un slime fòsforo. Que guai! Flor? Fora d'aquí! Que és hora de tornar a la caseta.
Dia 2.